junts amb tots vostès, el nostre grandíssim públic. Gràcies. Gràcies, com no, per emocionar-vos i veure-vos en altres pobles i dir, mira, ja baixa la llengua. Gràcies també per emocionar-vos quan estem tocant ací a les festes del nostre poble. Però sobretot, també gràcies per tants i tants d'aplaudiments que ens hem donat en tots els nostres concerts. Això és el que ens dona forces per seguir tocant. Uns aplaudiments, però, que vindran després. Ara, deixeu-me que m'acabi d'escoltar a l'Aranya en companyia de tots vostès.